Bueno, ahora parlarem de lo que es, diguéssim, el tema de lo que es una... Com jo faig les medicions, més o menys, aunque si entreu a la meva pàgina, que és esto, contaminació electromagnètica, podeu veure un vídeo que s'ha penjat últimament a internet, a la qual explico què es fa en una casa, etcètera, etcètera, no? Stop contaminació electromagnètica. Ja veureu que el vídeo surt el primer i és un estudi en una casa a Barcelona, val? Jo viatjo entre Madrid i Barcelona perquè són les ciutats, diguéssim, que són més peculiars en el tema supertecnològic, no? Però ara m'estic notant compte que últimament està passant això al món rural, perquè la gent que viu a la ciutat vol tindre els mateixos serveis al camp, i això és totalment impossible. Com se solventa? Antenes. Hi ha poblacions petites que tenen xampinyons a les cases, que són el wifi, val? O Iberbanda o el que sigui, que resulta que quan entres als pobles, una cosa que no havia notat mai durant fa molt de temps, pràcticament nul, entres allí i ja te comença a donar mal de cap. I aquest és el símptoma d'això que ens petarà ara mateix. O sigui, ara ja estan introduint el 4G, o sigui que no és per assustar ningú, però o ens adaptem o mutem, o una de dos. Els problemes que ens trobem a les cases, aparentment, sembla mentida, però del 80, bueno, del 90% de les cases que vaig, el problema de més contaminació electromagnètica està dins de casa que no al carrer. I això és greu, diu. Però per què? Perquè la gent entra, tota la tecnologia ha entrat a la nostra casa, inclús a les oficines o les botigues, i pues, ens ha fet la pell, bueno, en el bon sentit de la paraula, ens ha fet la pena en el sentit de que tenim tota una sèrie de tecnologia que no sabem, la tenim però no sabem com funciona, sí, enviar un WhatsApp i tot això ho sabem tots, això, va, enviar foto, Instagram, tot aquest tema, ràpidament, fantàstic. Ara, com ens afecta, què podem fer per evitar-ho, tot això no en tenim ni idea, perquè no hi ha cap protocol ni res. Últimament m'he dedicat a especialitzar en com utilitzar aquesta tecnologia i en la protecció de les cases. Val? Després, a la següent ponència ho explicaré una miqueta més conscient. Això és un mesurador de camp, diguéssim, de baixa freqüència que mesura dos camps. Seria, un és el camp magnètic, val? I l'altre seria el camp elèctric. El camp magnètic què seria? Pues, ostres, pues tenim el projector, no? Això seria el projector, el poso en camp magnètic, i ara dic la Vespino perquè comença a fer ciroll, ja. I ara perquè estic, evidentment, comença a pujar mil i pico, vale? Va pujant més, això seria un camp magnètic, però si veieu, en aquesta alçada tinc 32, 23, la norma de la Biobiology que tant ho seguim, menys de 20 habitacions per a dormir ja no afecta. El camp magnètic és com una brasa. Si la toquem ens crema, però si ens separem ràpidament desapareix aquest camp magnètic. Val? Tot equivalirà a el que tenim al costat. Si tenim un... això mateix, doncs, bueno, només que ens separem una miqueta, però si tenim una torre d'alta tensió ja tenim un volum molt gran de camp magnètic, aquí sí que ens faria mal. Després tenim el tema del camp elèctric. El camp elèctric necessitem el doble d'espai que el camp magnètic, perquè resulta que el camp elèctric se solapa en totes les habitacions. O sigui, quasi tot va elèctricament a casa. Ojo amb les cases domòtiques, que últimament les cases domòtiques estan utilitzant l'alta freqüència per encendre i tancar qualsevol cosa. Ara hi ha rentadores wifi, frigorífics wifi, o sigui, Samsung és potencialment en aquest tema, és pioner en aquest tema. L'Smart TV, tot això és inalàmbric, val? En el moment que tu arribes a casa amb l'iPhone, pum, i directament ja veus les teves fotos, els missatges a la pantalla del televisor, val? O sigui, tot això és aquesta tecnologia, l'agraïm molt, però aquí tenim uns riscos bastant serios. Bueno, el camp elèctric. El camp elèctric el mirem en volts metre. Val? Tot aquest el que estic parlant també ho trobeu dins de la pàgina meva. Trobeu la normativa de la Biobiology, la normativa que seguim. I
A partir d'aquí, pues, el camp elèctric seria, pues, per exemple, jo me deixo els endolls. Penseu que cada endoll d'una casa és una fuga d'electricitat. Després, a la següent ponència, veurem per què. Perquè és un forat. A Madrid me vaig trobar amb una casa que un instal·lador li va ficar 22 endolls, 22 capsetes per connectar endolls i interruptors en una habitació de dormir. Perquè el senyor li havia dit, no, perquè puguis connectar més coses possibles. Bueno, doncs pues, allí aquella brutalitat se va fer simplement desconnectant. Vas a la caixa d'empalmes, desconnectes els cables que no vols i desapareix aquest camp elèctric. Només deixa el que tu vols. Pues, tenim que anar tancant aquests forats. Les làmperes de peu que tenim al sofà, qualsevol làmpara, penseu que cada cosa que està connectada a la xarxa elèctrica està contaminant. Estic apagada, eh? I l'eina que he descobert, que també surt al vídeo que vaig fer, és això. Això val 1,50 €. I me direu, bueno, què és això de diferent? Pues això és el mateix que una regleta, vale, d'aquestes que tenim a casa, però que si jo tanco la regleta se tanca, evidentment se tanca el que està connectat allí, però ens deixem el metro i mig de cable, vale? Això ho connecto a l'endoll de la paret, tanco aquí i s'ha acabat el bròquil, d'acord? I això costa 1,50 €. Això és l'eina més potent per a una casa pel tema dels camps elèctrics. Jo vaig descobrir la tenda dels xinos de baix de casa meva. A Alemanya ho venen per 28 €. El mateix aparell. Solucions? Evidentment les hi ha. I me dedico a buscar eines que tinc al costat, o sigui, locals. No cal anar a buscar coses molt llunyanes, no? Que està molt relacionat amb el que estem parlant. Això és una altra eina. Això és un, podríem dir-li, un xequejador d'endolls. La majoria d'endolls que estan col·locats a les cases estan fatals. La fase i el neutro estan cruzats, sabeu que hi ha els dos rails del tren, sempre va de la dreta i el va de l'esquerra, no? Pues bueno, això te va dient quin està d'això, bueno, pues simplement es montes aquí, li dones la volta al cable i ja ho tens tornat a veure funcionant. La terra, si està connectada o està desconnectada, també t'ho diu, eh? Bueno, aquí hi ha uns, ja diguéssim, hi ha uns números que te diu no hi ha toma de terra, o està a la fase de la toma de terra, això seria molt perillós, però que sapigueu que n'hi ha, que això és un aparatet que val 19 €. Val? Llavors són eines, ja et dic, que estan molt a prop, són molt barates i ens poden ajudar. Deixes que vagi passant? Sí, aneu passant perquè aneu veient la cosa, si alguna vegada teniu dubte per trobar m'ho podeu demanar, d'acord? Sobretot aquest endoll d'aquí és molt interessant perquè ja dic, pel cost que té, 1,50 €, és algo impressionant. Sí, sí, sí. Sí, sí, però teniu que mirar una cosa. Hi ha molts que estan connectats perquè també els xinos també s'equivoquen i normalment s'equivoquen bastant perquè va molt de pressa. Teniu que donar-li la volta a l'endoll aquest perquè si no per la nit veurem el LED no acabar de tancar. No sé si m'explico. Exactament. Aquesta llumeta, quan està oberta, si tu el poses bé, tanques i d'això, però si li dones la volta, se queda obert. O sigui, la millor... Lo bo d'això és que tanqui les dos, els dos cables, ¿vale? Normalment funcionen tots. Bé. Fase i neutra. Exactament. Has de saber el col·locar bé. Pues quan no saps quina és la fase i quin és el neutre, el que et fixes és el que ell diu. Fas, vaig colorint? No, li dono la volta. Sí, queda allò, és com un... Saps aquelles llumetes que tenen els nanos als endolls perquè tinguin por per la nit, que se'ls fica que són com una mica? És el mateix tema. Val? Aquest no l'he provat, eh? A veure si sortirà malament. Bueno, però serien, ja et dic, serien eines molt interessants, eh? Que això podem minimitzar en altres la contaminació que tenim dins de casa. No, perquè n'hi ha alguns que tanquen completament. L'endoll tanca les dues perquè no hi hagi problemes. D'acord? Però tota la gent que m'ho ha preguntat és... A més, teniu que fer una prova que a mi la gent m'atruca i em diu que funciona la mar de bé. Hi ha gent que ha arribat tard a treballar.
que es baixar el magnetotèrmic, el quadre general, baixar el tot menos la nevera o el congelador, evidentment, perquè si no després tindrem problemes a casa. Però feu-ho al cap de setmana. La gent s'aixeca tard a dormir. No, no, la gent m'ho ha dit, he arribat tard a treballar, però per una vegada me n'alegro molt que hagi arribat tard. Diu, per què he dormit? Això se diu electroestrès, que és el que parlaven. Aquest estrès, però en electre, en electricitat. Això és la conseqüència de tot el que tenim alrededor. A més, penseu ara mateix a la vostra casa, a la vostra vivenda, o a l'oficina on treballeu, la quantitat de coses que teniu alrededor vostre. Suposem que tinc al llit, al capçal del llit, aquesta ristra d'interruptors. Què m'adeixen? Com? Aquesta d'aquí. Pots medir, eh? Sí, i tant. A veure. I ara ho ficaré en camp... Amb un capçal del llit potser no n'hi ha d'altres, però bé... Jo tinc ara 348 volts metre. Evidentment jo estic tocant ara amb el d'això i estic interferint, no? Una miqueta. Jo normalment deixo l'aparell damunt del llit i ja no interfereixo i em diu el que hi ha. Però jo si tinc 341 volts metre, per aquesta resta d'interruptors, evidentment tinc un problema greu. Tenim aquestes... Si jo em vaig separant... Veus? Aquí aquesta seria la distància aproximadament que jo podia tindre al llit, aproximadament per aquesta mesura que tinc jo aquí. Això seria el que és el... Aquesta distància en casa rural. No, pots dormir amb el cap. No, hi ha un altre... No, no, hi ha un altre sistema, el que passa és que és un sistema una miqueta rocambolesc, que és... Molta gent agafa la caixa d'empalme i desconnectem els dos endolls d'allí, perquè total, per dormir, i al final tens una llumeta a piles, que van corrent contínua i no contamina res. Al final dius, bueno, fa falta que tingui jo aquí dos làmperes que també contaminen i tal, o en una casa que vaig anar, dos làmperes de baix consum, allí. A més, o sigui, al final se va optar a dir, ostres, m'he comprat allò de les bicicletes que van aquí, m'aixeco per dormir i me'n vaig anar allò, dic, home, tampoc estrem tot... Però bueno, és una manera de fer coses. L'àmpara de piles. Sí, l'àmpara de piles. L'àmpara de piles de lents. Sí, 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 no, no, però m'he de referir que hi ha gent que també fa les seves pinitos a l'hora de... I és viable, no?, perquè si no vas de nit igual tens problemes aquí, te dones contra el llit, etc. Sí, sí, no, i això també serveix pel radiodespertador. El radiodespertador, jo pensava que s'havien acabat, però ara resulta que n'hi ha uns de pitjors, val? N'hi ha uns que t'il·luminen l'hora que és dalt al techo, que això ha de ser més greu, que l'hora, quan tu t'aixeques, te sona l'alarma i a més veus l'hora que és, t'ha d'agafar un impacte, però brutal. O sigui, això encara pot fer més a el que és això, val? Escolta'm, a quina distància has de posar el mòbil del despertador? No, no, és que a l'habitació no té que haver res. No té que haver res. Jo... A veure, sobre aquest tema jo estic donant moltes xerrades de com utilitzar els telèfons de smartphones d'última generació, que pràcticament és el que tenim tothom pràcticament avui en dia i el que existirà. Hi ha moltes eines que porta el mòbil que no només sabem com funcionar les redes socials, tirar fotos, etc., però no sabem com minimitzar. Val? O sigui, al modo avión no podràs trucar, però sí que li pots donar a un nano que jugui amb un videojoc o que tiri una foto o que jugui amb el que sigui, perquè no té cap tipus de radiació. Això és veritat, perquè això m'ha passat al Conservatori de Música de Reus, per exemple, tots els nanos allà esperant per matricular i les mares, clar, ja saps què passa, quan estan porten una hora per allí ja és insuportable. Doncs a cadascú li van donar un mòbil, se van sentar tots a terra amb cloquilles aquí ficant, jugant. A l'últim li van donar un iPhone, jo no vaig poder aguantar i vaig dir, escolta, sabeu el tema modo avió? Bo, se va fer un corro allí que semblava que està donant una altra conferència. Al final la dona, ostres, que tinc un totxo aquí d'instruccions. Dic, sí, perdona, però el castellà només són quatre fulletes, tot el que més són idiomes que no entenem ni no sap d'on venen. O sigui, ostres, és veritat i tal. És qüestió d'agafar el nostre mòbil i començar a xafardejar-lo, mirar què podem fer amb aquest, i podeu fer moltes vergueries. Els telèfons porten una cosa, jo ara, per exemple, jo tinc el telèfon, el tinc apagat ja perquè a vegades no me'n recordo, però hi ha una cosa que és que quan jo tanco la pantalla, que la poso a fosques, se desconnecta tota la red de dades i també funciona un SMS i la trucada de telèfon, tot el demà se queda anul·lat. Quan torno a obrir la pantalla automàticament se connecta. Doncs això és una eina perquè no se irradieu, perquè penseu que cada icono que porta dalt el... Si mireu ara el vostre mòbil segur que teniu enxufat el Bluetooth, el Wi-Fi, potser no el teniu enxufat perquè us menja la bateria.
Però no et preocupes, les bateries d'última generació ara tothom estarà enxufat, perquè no, ja, aquí en aquest país no paguem mai les coses, sempre estan obertes. El GPS del mòbil és pitjor que el del cotxe, perquè utilitza quatre antenes per geocalitzar i el Fusquare, el Twitter, pot dir, ja estic aquí, estic agafant el tren aquí a Mataró, me'n vaig cap a Barna. Tenim un munt de riscos, no fa falta. Si ara més vull trucar, penseu que el mòbil d'abans tenia menys risc, només serveix per trucar. Però és que el mòbil d'avui és un ordenador dins d'un mòbil. O sigui, a partir d'aquí tenim un problema bastant greu. Val? Això ens pot servir per saber què és el que me ve de la casa del costat, una habitació i tindre la cuina mal disseny, tindre la cuina detrás, forn, vitroceràmiques, microones i tal, i una persona dormint allí. Mai ningú va pensar que allò podia ser que vingués del veí. Simplement a l'aparato pues, li faltaven dígits i pitidos i, bueno, en fi, per poder sonar. Val? Molta gent diu, bueno, fem una medició. Ojo, què és una medició? Una medició és que jo posi l'aparato amb un trípode, com fa el ministeri, que te'l fica aquí al mig, i te diu el que hi ha. L'altre dia vaig a Sant Buna i la veritat, li vaig fotre una mica la bronca, però no els hi vaig dir de què era, perquè si no igual ja no en parlen. Quatre persones enviant whatsapps al costat de l'aparell de medició, jo dic que això no interfereix. Ah, no, però és que aquí nada más vamos a mirar lo que es el cómputo general. Digo, però què m'estàs contant? O sigui, una medició és això, ¿vale? I jo lo que faig és començo a escanejar les parelles, les habitacions, i de veritat que se troben moltes coses. Dins dels armaris se troben moltes coses, que venen de l'altre costat, evidentment, la part del que pugui haver. No? Però que me vinc a referir que això és una mesura, un estudi d'aquesta vivenda. Ja siguin camp elèctrics, camp magnètics i radiofreqüències. A part del després dels possibles tòxics o materials que puguin haver, que això també és molt important avui en dia, com molt bé Elisabet ha dit. Pues tot això és un estudi, una mesura, ja et dic, és ficar un trípode allí, cobrar uns diners i ja dir, bueno, ja senyors, ja està, això sí, te vendré tot un ventall de pintures i d'això i farem una caixa de Faraday. Al fer una caixa de Faraday les persones se marxiten dins. La NASA ja va fer un estudi, va posar dins d'una caixa de formigó, no sé si coneixes aquest estudi, va ficar un munt de plantes allí, va ficar bombetes incandescents, que simulen la llum solar, i durant aquest temps, doncs, nutrients, aigua i tal, anant regant allò, i al cap d'un mes o 40 dies se van morir totes. Claro, faltaven les ondes Schumann, faltaven tota una sèrie d'ones que a nosaltres no ens serveixen, no simplement. Jo, per exemple, de Latinoamèrica, una de les pàgines de dins de la meva que té molt d'èxit és la pàgina de la jaula de Faraday, els mexicans sobretot. Perquè tots estan obsessionats en tancar en una habitació i que no m'ataquen. ¿Vale? O sigui, no. Si nosaltres ens tanquem completament, la veritat és que tindrem problemes. Hi ha gent que té mal de cap si d'això. Comencen a blindar per tot arreu, sobretot en grafit. ¿Vale? Els visillos d'aquests d'això, jo pot dir això, o sigui, m'he trobat amb persones també electrosensibles que en el qual estàs tu tancat allà en un envàs i resulta que aquella persona s'està, el cos reacciona. Per això em vinc a referir que un estudi, un professional que et ve, te mesura la casa, te fa l'estudi i te diu aquí pots fer això, aquí pots fer allò altre i cada cert temps, cada dos anys o el que sigui, se té que tornar a repassar com està això perquè la tecnologia avança més ràpid que les solucions, això sí, això és segur. Un estudi que fa 4 dies que s'ha pronunciat ve de Turquia, no de la plaça aquesta, de la que estan liant, i dels canons d'aigua, però sí que ve d'un estudi de 350 persones, des de 9 anys fins a l'edat que convingui, en la qual s'han, bueno, el que sempre diguem nosaltres, mals de caps, tot això relacionat amb les últimes tecnologies. Els han ficat en unes habitacions, i tots aquests símptomes relacionats amb les noves tecnologies. Tablets, wifis, telèfons mòbils d'última generació, aquests són els símptomes que hi ha. Després, si tinc un moment, els ho ficaré perquè veiem una miqueta i interactuem una miqueta amb el tema. Ara jo estic ficat en el tema de la Supermat. El primer va ser Girona, ara es toca Tarragona. La Supermat, una línia de molt alta tensió. ¿Vale? O sigui, hi ha inclús torres que arribaran fins als 80 metres, com a la Serra de Guadarrama.
diuen, oh, és que si no em passa pel costat meu, ja, però és que hi ha valls que se tenen que, quan fas una foto, tens que agafar el Photoshop, perquè estàs tan ple d'infraestructures que ja no tens cap sentit de res. Quan te passa una línia d'alta tensió, te passarà pel teu costat. Jo sempre recomano, per les que m'he mesurat fins ara, una franja de seguretat d'uns 300 metres. Val? Aquí estem a les torres molt altes i estem a les torres mitjanes. Val? Em vinc a referir perquè tenim casos de pluja, vent i tot això són incrementes atmosfèriques que evidentment doncs ens afavoreix o ens allunya d'aquesta línia. Hi ha 300 metres i provades amb persones molt electrosensibles en aquest tema, hem corroborat de que és una franja de seguretat bastant bona. Després el tema de la conducció d'aquesta electricitat al terra, han posat una caseta de fusta, un camp elèctric brutal. Tenien 2.250 metres quadrats i no se'ls va ocórrer més que agafar la caseta de fusta i ficar-la al costat de la torre d'alta tensió, de mitja tensió, que donava servei a les més urbanitzacions. Doncs pues bueno, endolls, totes les parets de fusta, pintada amb vernís derivat del petroli, que allò era un escampall d'electricitat per tot arreu. Dic, bueno, jo si agaféssim un fluorescents aquí, igual s'encendrien i tot, sense connectar-los. Quina solució? Arbres de creixement ràpid. Se planten arbres de creixement ràpid a lo que és entre la torre i lo que és el d'això i el camp elèctric desapareix, perquè l'arbre està completament aferrat al terra. Aquesta seria una solució, fins que creixi l'arbre, evidentment. Val? Però seria una solució d'això. El camp magnètic sí que aquí no es pot fer res, perquè el camp magnètic, penseu que una cosa, que el camp magnètic, ara sí que estan sortint materials que ens faciliten molt la cosa, però a vegades tens que valorar si val més la inversió que tens que fer que no la caseta de fusta en qüestió. Val? També m'he trobat, mesurant en camps de baixa freqüència, un contenedor. Hi ha molta gent que s'ha ficat un contenedor doncs, com a vivenda, no? Plan modern i tal. Jo tinc un contenedor allà a Reus que tinc eines i tal guardades perquè, clar, mentre cercat també treballo faig altres coses, no? Me dedico a ficar tanques metàl·liques, després entendreu per què hi ha la protecció, la xarxa metàl·lica, com és que pot donar molt de joc, que és molt interessant, són descobriments que vas trobant a partir de la feina que fas, i bueno, i no tinc cobertura, ara estic per allà d'alta freqüència, no tinc cobertura en aquell lloc, però sí dins el container metàl·lic. Això sí, me la porta oberta perquè si el tanco no hi ha cobertura. Si jo vull trucar, obro la porta, entro dins del contenedor i escolta, tinc cobertura al màxim, però me puja i baixa. Per què? Perquè xiu, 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 comença a rebotar per tot arreu. Cotxes, trens, ara tot això portarà en wifis, o sigui, bueno, però no fa falta, el wifi serà una cosa més, i a més en tots els portàtils amb els pens que porten, amb els pinxos i amb els telèfons d'última generació, els rebots allà dins, ja a vegades el posa en silenci el d'això i li falten dígits a l'aparell d'alta freqüència a l'hora de mesurar. A l'hora de mesurar el camp de baixa freqüència, jo una cosa que faig molt sempre és baixar el magnetotèrmic general de la casa. Per què? Perquè així sabré el que me ve de fora. No ho fa ningú això. Val? Jo sabré el que me ve del veí del costat o me ve de l'oficina que tinc enfrente o de baix mateix. Per la meva experiència, els pitjors pisos per viure són els àtics i els primers. Val? I em direu, per què? Bueno, l'àtic és comprensible, totes les antenes de telefonia mòbil de tota la ciutat se menjaran allí, ¿vale? I una de les preses és l'edifici més gran de la ciutat d'Alicant, que és l'apart-hotel aquest d'Alicant. Anant pujant a mesurar amb una casa, amb un apartament a la qual teníem problemes de càncer, pues, la persona que pujava a l'ascensor pues, també estava dient que havia, sense comentar res, que havia un càncer aquí, un càncer allà, i dic, ostres. Vaig mesurar allà i, claro, m'atacava per l'altre costat perquè com és estret, me venia per l'altre costat i me venia per l'altre. És l'edifici més gran que hi ha. Doncs pues,
era impossible viure en aquell, dins d'aquell edifici. Només podies viure dins del lavabo, mínimament. Perquè el lavabo no tenia ni finestra, no tenia res més. I els primers pisos, per què? Bueno, perquè estàs damunt d'una oficina, estàs damunt d'un supermercat, damunt dels frigorífics, damunt de tota la infraestructura del wifi, de totes les xarxes que tenim, de totes les lluminàries i les reactàncies, etc, etc. I simplement has de posar això al terra i mesurar el que tenim, no? I ara aquí fem aquí el cas, que potser no ho és, no? I aquí tenim un camp magnètic de 6. O sigui, és un bon edifici. Primer que tenim mosaic al terra, que també és molt interessant. Val? Si això fos un parquet ja en parlaríem. I de camps elèctrics també tenim 4 de camp elèctric. O sigui, està xapó. Vale? Lo que és el tema de... I en el paviment flotant, en el sintètic, perquè és diferent, aquí hi ha un canvi de paviment. Hi ha un canvi de paviment. La tecnologia i jo no es porten gaire bé, ja us explicaré per què. I això? Si m'ho permets. Aquí això no sé què hi ha, però allò és un... Camelètic, res? Tampoc. Res. No, perquè això és un terra tècnic, que són els que a vegades donen problemes. No, en aquest... Clar, bueno, aquí no. Has de mesurar en el punt que hi ha el cabell. No, ara se tenia que buscar... Exacte. Allò que ell deia, que rastreador... Sí, ara farem el rastreador, al final agafaré aquí una miqueta d'això, però bueno... No, al final jo... És que tinc una pinça amb una d'això i vaig per terra, així com un detector de metal, que si no acabe... Home, de pujar no, pensa que el sol tècnic deu estar al terra i tenim una distància. O sigui, el camp magnètic veieu que quan ho separem una mica desapareix. Vale? Tenia que ser la fortalesa, és bastant... Però sí que és... No. Bueno, hi ha coses que floten que no sabem que s'estan movent, però de moment està bé el tema, eh? Sí. No, de moment està bé. Ara, el tema de la ionització d'aquesta sala és bastant... Però bueno, se poden obrir les finestres, que això és molt important, perquè a la majoria de llocs... Sí, gràcies. La majoria de llocs me trobo que hi ha... bueno, els tres mateixos... Jo viatjo molt en tren i no sé, m'estic plantejant, no sé si n'hi ha, perquè... Uns xorros d'aire condicionat que dius, hòstia, jo no sé si estic al Polo Nord o què sigui. Després hi ha crisis al cine, no m'estranya. Tres persones dins del cine i tinc que portar-me una jaqueta. I a l'hivern tinc una màniga curta dins. Si surto al carrer i no me'n recordo, agafo una clatellada que tia, estic almenys una setmana. La gent no va al cine. No m'estranya. I en això, què costa ficar un aparell que reguli la quantitat de persones que han en una sala amb la quantitat de xorros d'aigua? O si vas a comprar el Zara. Jo dic el Zara perquè és on hi ha més xorros d'aire. Entres per la porta i sembla que estiguis en una càmera frigorífica d'aquestes d'ultracongelats, no? I els bancs. Sí, allí te posa així perquè marxis més aviat possible, perquè vamos, tal com està el tema... alguna pregunta sobre el tema de... Després, a l'últim us donaré un catxarro, se'l aneu passant a cadascú i aneu mesurant el que teniu al costat, per exemple, per dir alguna cosa. Val? Catxarro casolari, sí. Com? Hi ha de no tan professionals? Sí. I quin preu poden tenir? A veure, n'hi han de 40 euros, però n'hi han de 100 hasta 200. Jo me quedaria amb el de 200. Si voleu una cosa, bé. Perquè lo de més és molt variable, val? I està, tot està entre els 200 euros, aproximadament un aparell bé. Després n'hi ha aparells que són més d'anar per casa, vale? Que són més, diguéssim, per dir, bueno, què tinc aquí? A veure, pam. Passa que pots caure dins d'això de dir, ostres, tot el rato vas en aquell aparell. I resulta que el bolso tens que portar un carretó perquè hi ha tantes coses que portes i al final ja no... Tot això...
Pero me vengo a referir que n'hi ha de 50 hasta 200. Después tienes que agafar el que más se adapte a las teves necessitats y para qué lo farás servir, que eso es muy importante. Todos los aparells tienen campos magnéticos y eléctricos. ¿Y quina diferencia? O sea, aquí es pitjor el magnètic, l'elèctric... Ostras, ¿quién es pitjor? El pitjor, no sé, yo per mi, a veure, yo el camp magnètic depèn de la força que té, depèn de la força que té, és pitjor un camp magnètic, però és que ens separem i desapareix de seguida, però el camp elèctric és bastant fotut, ja que tenim molt més camps elèctrics a tot arreu, és pràcticament camps elèctrics. Si ara no estem al carrer, però jo com faig els cursos, bueno, després us diré que faig cursos, ja us diré quan els faré, però si voleu apuntar-se algú, com fem pràctica anem pel carrer, y anem mesurant todas las líneas de alta tensión y la gent alucina, diu, ostras, ¿qué es eso? Y ya veus allí, al final tengo que decir que som de la compañía del gas, que estem mirant si hi ha fugues, porque si no la gent comienza, me va viendo la policía municipal de Cambrils, diguen, bueno, ¿qué estáis haciendo aquí? Digo, no, estem aquí. Pues tú puedes seguir una línea. A la hora de comprar una casa, un adosat, por ejemplo, tienes que mirar dónde está el transformador. Entonces, mires el transformador y si está en aquesta acera, los cables de alta tensión me pasarán por aquí. Pues elegir un adosat en jardín, yo compraré al que está enfrente. ¿Vale? ¿Por qué? Porque los cables de alta tensión que están soterrats meteixen igual, simplemente los veus. Y del jardín, de aquests cables de alta tensión, yo tendré 2 metros dins del jardín que me está veniendo al camp magnètic. Los nens que juguen al terra, etcétera, etcétera. Això de, a l'hora de crear espais o de crear aquestes xarxes que parlaves, de poder dissenyar-les d'una manera que no entorpeixin, diguéssim, d'això, pues clar, això és important. Penseu que el que us he dit, els àtics i els primers pisos són els que estan més cotitzats. ¿Val? Després viure a primera línia de mar també és un problema. Perquè com abans havia dit, ningú apaga els dispositius. Tots els barcos de recreo i d'això venen amb els GPS, amb els wifis i amb els radars oberts a port. Pues fan una batuda a tota la gent que està visquent a la primera línia de mar. O sigui, si podeu elegir, agafeu la segona. Sempre la segona onada sempre és millor que la primera, perquè si ja sempre hi ha algú que para, amb tot el cachondeo al respecte. D'acord? Tenia que contestar la teva... Sí, parlaré d'aquest tema a la següent. Ara estava, és que estic intentant, perquè, a veure, com he comentat abans, la tecnologia i jo no ens portem gaire bé, serà per aquest tema, no? Perquè se m'ha carregat les presentacions, se m'ha quedat tot. A les 5 del matí i hasta ara, pues he anat preparant coses sobre el camí, no? I a l'arribar aquí me diu, no, fes ara el tema de les medicions, dic, bueno, ja està tot, tia, fantàstic. Bueno, dels apantallaments i això. Podem mesurar o medir, dins d'una casa podem mesurar tot el que tenim. Pensem que tot el que estigui connectat a la xarxa elèctrica és mesurable en camps elèctrics i magnètics. Això seria un aparell, val? Un de més senzillet, que seria este, vale? Aquest té la E d'elèctric i la E de magnètic. El fallo a l'hora d'agafar un aparell que tingui dos camps és que no canviem la tecla, ¿vale? I mesurem una cosa per l'altra. I aquests ja estan més o menys estipulats perquè no passin, quan arriben a 2000 se posen a 1, vol dir que s'ha passat de rango. ¿Vale? Aquests aparells no me deixen la normativa espanyola, perquè si no ja no els vendrien. O sigui, me vinc a referir que això ens mesura els camps per a la nostra salut, val? A partir de la norma de la biologia. Mesurem ordinadors, mesurem la cuina, després parlaré de la cuina que és un tema molt calent dins de casa, val? Els despatx, o sigui, per exemple, sempre el problema que tenim és que tenim la CPU de l'ordenador sempre als peus, perquè el senyor cable que ve amb l'ordenador és molt curt per reduir costos, val? Recomano que aneu a la casa d'informàtica en qüestió o a un magatzem i feu un allargador d'aquesta CPU.
y os lo añadiré un par de metros. ¿Vale? Ahora los ciclos están ya sobre la pantalla. ¿Cómo? Bueno, a ver, dínselo. No, aquí. Aquí, para lo que ve, que está bastante conectado todo. Sí, bueno, o que te los venen ya para posar sobre la pantalla. A ver, estaba en una. Hablando una otra vez de los edificios Malalba, ya estaba en una empresa de logística muy importante. A la cual, pues nada más tocabas el aluminio, tocabas con cualquier cosa y chis, chis. Digo, eso es un síntoma. Bueno, es hermético, aquí se pueden abrir las finestras, allí no se podía abrir las. Tenían una llum que me hacía mal la vista, nada más de eso. O sea, tenía todos los números porque, digo, si tardé una mica más y aquí ya. Pero claro, oh, es que son jóvenes, no deia, no, pues aquí aguantem todo, ¿no? O sea, pueden decir, sí, claro, aquí está el problema, ahora aguantem todo, pero después ya comienzan a caure las cosas. Y me vais a trobar una taula que tenían un site. Un SAI es la batería que, si por ejemplo salta, així de gran, y així el tenían sota de eso. Vais a posar a la pared, sin saber el SAI, al punto de la taula, y se me disparaba una barbaridad. Y ahí fue en broma. Ah, es aquel que está radiación y tal. Yo no soy. Claro, era el SAI que estaba sota. Bueno, pues, tindré aparell sota la taula. Sota, claro, no os veo, todo lo que nos veo se fica sota. Después veurem por qué. Todos los problemas venen, o sigui, mal de cames, toda una serie de cosas que la gente recordará y recuerda. Ostras, por eso puc situar-me en aquesta situación que yo he viscut o en semblanza. En aquests aparells de camps elèctrics todo es mesurable. Desde catenàries, pero la catenària en aquest país funciona en línea continua. O sigui, en corrent continua. ¿Qué pasa con la corrent continua? Que tenemos que mesurar la mitad. ¿Vale? Bueno, eso es un otro tema. Por ejemplo, si nos dona 300, pues sería 150. ¿Vale? ¿Por qué? Porque no es lo mateix anar continuo que anar en altern. ¿Vale? Eso es un tema de Edison y Tesla. Pero el camp magnètic que dona aquella catenaria es la mateixa. El camp magnètic no varía. Dins del mundo de la electricidad no varían. Depende de la font que tingui. Ya sigui un motor o que sigui, siempre hay un camp elèctric. Digo, un camp magnètic, perdón. Independientemente de que siguen continua o que siguen alterna. Los altaveus, un altre problema que tenemos. Los altaveus de en qualsevol oficina, aquest está en dalt del techo, que estaría bé que estiguessin aquí dalt. Pues en aquests, no sé si están conectados ahora. Sí. Sí, sí. Hi ha una variación. Está el 900 y pico. Si anem a la parte de radera, donde está el motor, donde está la bobina, es allí donde la veritat fa això. Pues el problema el tenim a la mayoría de oficinas, que tenemos los altaveus aquí, siempre al costat, tot ho tenim pegat damunt, ¿vale? Ayuntamientos petits, pues tienen una serie de aparte de que tienen un munt de cables ya, un munt de cosas que no de això, pues tienen todo aquí damunt ficat. Vale. ¿Y ahora los auriculares del móvil? Bueno, eso de los auriculares es un tema que últimamente también voy a investigar bastante. Ahora estoy a punto de hacer un estudio que ya lo vaig fer ya fa temps y ahora lo posaré en órbita. Bueno, lo publicaré no fa gaire. Toda la gente que porta un pinganillo dins de la orella, pues bueno, gent que pues, parla o fa footing o mal pinganillo de altaveu dins, ¿no? Bueno. Yo es que tengo la desgracia o la sort, no sé cómo digo, que tengo un fill que canta rap, ¿vale? En todas las consecuencias que comporta eso. Bueno, a partir de aquí le vais a decir, hey, tú que entiendes el tema, deixen, porque me aporta los cascos aquí tan grosos, que me llevo a la gente que va al tren o para el carrer unos cascos de aquests, y dius, bueno, ¿para qué de todo eso? Muy interesante. Sí. Y. Ah. Y resulta que digo, vas a mirar el parqué de ellos, ¿no? Y vas a comenzar a hacer un estudio sobre ellos. Al pinganillo me donaba de camp magnètic 1800. Y a los cascos aquí me donaban 28. ¿Y a qué te están donando 900? Sí. Pero la gran diferencia aquí es que al pinganillo al tenim dins del pabelló auricular. Próximamente dins del cap. Los cascos de DJ o de aquests porta la espuma que separa a l'altaveu y a més ens l'allunya de dins, 28, que se aproxima
a la norma de la Biology de los 20, que es para dormir. La han acertado. ¿Qué es moda lo que no? Pues, está encertado. Anem en això. Pero bueno, me va a sortir el director de banc. No sé, últimamente surten a aquest personal. Un amigo mío me dijo, ostras, es que yo no me veo con uns cánticos, no, es que surtirías los diarios. Pero bueno, ya comencen a haber uns de més petitets que només son de una orella sol, que no van dins, sino van también cap a fora. Y pots parlar. ¿Vale? Aquesta sería la cosa. Yo lo que faig es parlar pel mòbil amb mans lliures. Separem aquests 50 que has ficat aquí a la d'això, separar això aquí. El problema és com me foten la bronca o me molesten per algo. La gent està més pendent de lo que parlen per telèfon que no d'això. Però en aquest moment, si passa una miqueta, te tens que retirar i parlar, no passa res. Lo que jo vull és trencar aquest i fer una mica de gen elèctric. Aplicar aquestes petites coses, els 25 mil·límetres que recomana França de separar-se el mòbil de l'orella, jo me pregunto, tinc que anar amb una galga de fusta tot el dia per saber si tinc els 25 mil·límetres? Pues ens amaguen algo o d'això, pues aplicaré el principi de precaució que tant parlem aquí i utilitzaré aquest telèfon, evidentment, d'aquesta manera. Val? Aquesta seria la cosa. Això és un mesurador d'alta freqüència. Només me deix una cosa, tot el que sigui inalàmbric. Mesurarà tota l'electricitat que serveix per parlar, perquè ens entenguem, val? O enviar dades, o veure algo en YouTube. Jo l'encenc. Aquí sí que hi ha algo. Això és el que hi ha aquí dins. No és molt elevat, però la Biology demana el 0,1. 56, 42. Però tenim aquests sons, per que baixi una miqueta. Aquests sons que emeteixen són les diferents fonts que hi ha. A la meva pàgina hi ha els diferents sons perquè podeu saber si és un wifi, si és un telèfon inalàmbric. Fan diferents sirolls, no? Jo vaig ficant sirolls, i els vaig gravant i els vaig ficant allà, val? I aquests sirolls em permeten identificar, perquè els, diguéssim, aquests aparells són més econòmics, però no tenen un diferenciador de saber el que mesurem. Tenim que treballar per aquí. Claro, jo poso l'aparell, tornant als tècnics, poso l'aparell aquí al mig, aquí, tens, aquí no tens, perquè la normativa i tal, però jo sé el que m'està venint. Un telèfon inalàmbric, ostres, me ve d'aquí, però d'aquí baix, però no és d'aquest veí, és del veí de baix. Val? El wifi és una ametralladora, fa pa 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 pa, o sigui, i a més és pulsant, o sigui, és que amb el mateix soroll ja ho fa. Això ens indica, doncs, que té que... Però el problema del wifi no és el router, com molta gent se pensa. El router, si nos separem un metro i mig d'ell, pràcticament ja quasi ni mateix. El que sí que és el router és l'enganxe. El problema és el portàtil, la tablet i el telèfon mòbil. O sigui, on arriba l'ona? No, no, on la ona començarà a sortir de l'aparell. M'explico. On hi ha la informació? No, sí, exactament. Si jo, per exemple, això és un telèfon mòbil, jo tinc l'antena aquí dalt, no? Jo, quan m'estic connecto al wifi, això se me converteix en una antena, se me converteix en un router que el tinc damunt meu. Val? I envio la informació allà baix. Però és que a més, totes les persones que estan alrededor meu, sobre 4 metres, també reben la meva radiació. Això apliqueu en una escola que hi ha 25 nanos. Val? Per què diuen, oh, és que si ens posem el portàtil aquí, damunt del sofà, és que l'antena està aquí baix, i quan emiteix en wifi, els homes ens preocupem sempre de l'aparat reproductor, no sé per què, però bueno. És el menys problema seria aquest, perquè és molt més greu. Tindre tot això damunt del nostre cos. Aquí el principi de precaució sempre és separar les coses de damunt nostre. Però clar, el wifi pràcticament avui tothom l'utilitza. Oh, és que el wifi està tot arreu. Sí, jo he sigut un gran lluitador. Perquè clar, entrava en un lloc i dic, mira, aquest s'ha guardat el wifi per amb ell. Va, comparteix amb la gent que està al bar, etc. No? Segur que me van escoltar i ara el problema s'ha convertit al revés. Ara busquem un lloc que no hagi wifi. Però clar, és impossible trobar un lloc que no hi hagi wifi, perquè si tu traus un mesurador
en un carrer, pues pràcticament, ahir me vaig trobar un noi i dic, no tinc ni saldo al telèfon i estic navegant per internet, estic enviant arxius i tal. Digo, oye, a ver si me cobraran. Digo, no. Digo, pero es que vaig a Salou y me conecto. Estic a Reus y a casi todo Reus m'estic connectat. Está conectado al wifi. Automáticamente. Eso es el problema de los wifis. ¿Vale? ¿Y tú si ara apaguéssim tot el mòbil? No. No, si apaguem tot el mòbil, però és que aquest xiloix no és del mòbil. Aquí a la dreta tenim una torre, aquí a fora, aquí, aquesta d'aquí que està alta, aquí tenim una antena dalt, de Renfe, aquesta d'aquí, no, no, allà, allà, detrás vostro. La veieu allà? Que és un màstil que té una antena petita i dalt té una antena petita. La veieu allà enfrente? I bueno, detrás vostro, a l'esquena, tenim una antena de telefonia mòbil gigantesca. I bueno, de camuflada n'hi ve que una allà baix. No sé, allà a la muntanya també en tenim més, és que en tenim per tot arreu, estem rodejats, però clar, dins del rodejat que tenim, no es té que assustar això. El que passa que jo a l'hora de buscar, últimament me truquen per buscar pis i tot això, tinc que anar fent de a veure què podem anar a buscar. I tenim eines per anar a buscar i per anar a trobar, però pràcticament estem rodejats. El que hem de buscar, pensa que hi ha pisos a Barcelona mateix que tenen 0,0. Perquè si aquest pis té 0,0 és perquè els veïns s'han menjat tot el resto. Me seguiu, no? Blocs on viu gent gran. No tenen wifi, no tenen un mòbil d'això. Aquestes persones no emiteixen, però cada vegada n'hi ha menys. No, no, és que és així. Però bueno, al principi, molta gent va començar amb aquest tema lluitant contra aquesta tecnologia. No es poden lluitar contra aquesta tecnologia. A mi m'encanta la tecnologia. Suposo que a tothom també, no? El que sí que hem de protegir és intentar protegir-nos de les radiacions d'aquesta tecnologia. I hi ha materials que ens protegim. I cada vegada n'hi ha més. I me quedo sorprès perquè moltes estan a l'abast i no els coneixem. Que després és el que parlaré després. Però això ni s'olora, ni es toca, però sí que se sent. Hi ha un radar que de tant en tant fa xip. Podem estar parlant molt d'aquest tema, perquè n'hi ha molt que parlar. Però bueno, és el tema de sortir corrents. El que no pot ser que en una habitació de pisos que estic anant ne tinguin 20, 30, 40, 50, 70, 80. És molt, eh? Però clar, la gent diu, home, però és que la meva veïna en tenia 1.000. Volem dir, jo en tinc menys. Però és que si entrem en aquesta, en aquest joc, doncs clar, jo sí que en tindré menys. Hòstia, estaré content, no? Però és que estem intentant, tenim que anar a reduir. Després hem de mirar els rebots. Per què truquem per telèfon si l'antena està allà i jo estic aquí baix i no em toca? Doncs perquè està rebotant a la paret d'aquí i jo després puc trucar. Però una cosa és la cobertura i l'altra cosa és la radiació que m'emeteix aquella antena o aquell telèfon. Les famoses picoantenes. Vas a una empresa de telefonia mòbil, ha mirat un mòbil a veure quina oferta hi ha, i agafes un i dius, ostres, quina velocitat que va, ostres, que em va, va. I llavors surtes al carrer i veus una picoantena allà a la façana de Vodafone, veus allà una d'això i dius, ostres, llavors aquell mòbil ja ni funciona bé, bueno, ni funciona, ni hi ha cobertura, ni hi ha res, però claro, te l'han venut amb una picoantena allà. La Caixa és una de les que utilitza més picoantenes, o una altra vegada banquers, les empreses de telefonia mòbil, per què s'utilitzen aquestes picoantenes? No simplement per dir, vamos d'això, no, simplement perquè hi ha punts foscos. Se fiquen en llocs que hi ha molta gent i que hi ha un punt baix de cobertura i fiquen aquella picoantena. Les companyies de telefonia mòbil la fiquen per donar un servei a l'hora de vendre alguna cosa, de dir, ostres, mira, tinc cobertura, mira, posa't un vídeo de YouTube, i dius, ostres, quina velocitat que va, se pot veure, perquè la majoria de vídeos de YouTube comença a donar volta i no es veu res. Aquesta seria una de les coses a tindre en compte.
parlo de més, al cap això comença a funcionar bastant. Per què? Perquè pensem que nosaltres ens n'allunyem, pensem que estem a... Sent que estem pues, lliures de qualsevol, perquè estem d'això, però jo cada vegada, com el que comentava abans, les tecnologies de la ciutat arriben al camp perquè la gent de la ciutat no pot passar en aquestes tecnologies, perquè el 3G al camp rara vegada hi ha l'HGMMA i bueno, en fi, tot l'Edge d'Orange i tot aquest tema, que això, bueno, que si tu vols obrir un correu a dures penes, val? I clar, la gent diu, hosti, si jo necessito un... tinc una oficina mòbil, com ho faig tot això? Com... Comencem a ficar antenes a les muntanyes, si us doneu una, a llocs que no heu anat durant fa molt de temps, ara hi aneu i veureu torres de telecomunicacions en muntanyes, vale? Que donen servei a totes les valls. Cada vegada n'hi ha més. Per què? Perquè ara la persona que no té cobertura al mòbil s'està desfent a nerviosisme. És que me trucaran, és que segur que se me mor algú i no me podran localitzar. Això és el que pensa tothom i això és la por que ens fiquen. Jo penso, potser que no, que ens desenxufem de tant en tant. I si no, proveu alguna vegada. Utilitzeu el mòbil com si fos un busca. Com se fa això? Posar-lo en mode avió i després obrir-lo i dir, mira, m'ha trucat fulano. Hosti, aquest no el coneixo, desconocido, aquest no el truco. Val? Això seria utilitzar el telèfon i desconnectar-se aquí de tant en tant, Proveu, perquè al nivell que portem de connexions, últimament estem estressats. 5 minuts. Jo ara simplement us passaré uns equips perquè aneu i us mogueu per aquí una miqueta per a veure què podem, no sé, vale? Aneu-lo passant. Aquest és camp elèctric i camp magnètic. Simplement canvieu la d'això i aneu pues, buscant on hi ha endolls, etc. Aunque posa low battery, perquè clar, s'agota la bateria, continua mesurant igual. Aquest és un altre, és igual que aquell, però aquest és selector de freqüències. ¿Vale? Camp elèctric i camp magnètic. ¿Vale? És el mateix que aquest, però... Sí, sí, no, no, aneu preguntant, aneu, perquè jo aquí... No, les altres freqüències només aquest aparell. El mòbil no podeu mesurar aquest aparell. Sí, se pot mesurar el que és l'electricitat de la bateria i tal, però és irrisori pràcticament. Bona pregunta. I llavors, dintre del cos no és el que és pistol, sinó què és el que ens afecta, o sigui, de quina manera ens afecta un camp magnètic. A veure, el camp magnètic el que dona, segons els estudis de sempre, que també estan a la pàgina meva, és leucèmia. Està relacionat amb el camp magnètic. Sí, i apareix el que es diu calç dins de la sang, que és una cosa molt, molt estranya, no? Podia estar relacionat, no t'ho puc dir perquè, claro, és que si ho dic jo me dirien pum, però els punts d'inflexió serien aquí. Sí. Donen aquesta sensació com d'estrès, com d'estar més alterat, amb més interactiu, saps? Més espírit. No et deixen descansar tant, és el que et fa això que tens insomni, perquè és com si estiguessis virtualment mirant l'equip, connectat a la paret tot el dia, a l'endoll. Sí. Freqüència. Sí. Està magnètic. Mira, mentrestant us ficaré
en silenci, perquè és que si no no podem entrar, i aneu mirant el que és l'alta freqüència, val? Aneu moguent-se, no sé, vosaltres mateixos, aneu passant-lo i si teniu algun dubte m'ho comenteu. Aquí només hi ha un camp a mesurar, o sigui, aquí no hi ha pèrdua.